aprovar el conveni regulador de la servitud de dret de pas als aparcaments de l'Illa del Teatre i del Pàrquing Centre, que ha tingut doncs, tota una història bastant histèrica, sí. Tota una història bastant rocambolesca. Ho tenim lligat, ho tenim signat. És veritat que ens falta una signatura d'una persona que ja ens ha dit que sí, però que està fora de la ciutat, perquè fins a l'últim moment hem estat fent petits retocs. Ho tenim signat, jo crec, d'una forma correcta, amb un repartiment de les despeses gairebé entre 50% i 50% entre les despeses generades en l'aparcament entre l'Ajuntament i els usuaris, entenent que els usuaris doncs, tindran tota una sèrie d'avantatges per poder fer servir aquesta entrada d'aquí al carrer Bolòs i que l'Ajuntament aconsegueix també aquell seu objectiu, que era que al final doncs, fos el màxim de peatonalitzat possible. Hi ha tota una sèrie de condicions que jo crec que agrair a les dues parts doncs, de posicions molt oposades doncs, haguem arribat a això, als acords, que tothom és cedir, que segur que hi ha coses que no tots hi estem d'acord. Per tant, està tot en aquests moments lligat, no estan en el seu lloc perquè hi ha doncs, puntals que d'alguna manera asseguren tot aquest nou tram d'entrada a la plaça d'Octubre, però pràcticament estem a punt que els cotxes puguin ja retornar al seu lloc i que ja portem uns mesos doncs, funcionant a base d'aquestes targetes que des de l'aparcament del Firalet se'ls ha facilitat. Per tant, el que per mi és una molt, molt bona notícia que, senyora secretària, hi hem patit molt i per tant el tenim ara ja amb tots els arguments legals bé i afegeixo, tot i que no té directament relació amb això, que també tenim la relació entre l'aparcament de l'estació d'autobusos i de l'edifici, que diguem, de la Teixa, que està situat en el carrer Lorenzana, aquell edifici que no té entrada cap a l'aparcament, sinó que han d'entrar també a través, doncs també ja el tenim signat i crec que són dues molt bones notícies. Intervencions. Vinga, senyor García. Gràcies, senyor alcalde. Dir que és evident que estem absolutament d'acord i compartim el fet de convertir aquest espai en un espai peatonal. El que no estem d'acord és amb la solució a la qual s'ha arribat. El fet és que aquesta solució i aquest pas soterrat i generen unes despeses, que en aquest cas el 50% que ha assumit l'Ajuntament són de a prop de 6.200 euros, que és la part que no compartim. Nosaltres entenem o ens hagués agradat més algun altre tipus de solució, una que evidentment n'és el 100% a càrrec dels usuaris dels aparcaments, entre altres coses perquè si no hi hagués aquesta entrada haurien de tenir o tenen la seva pròpia, que també generen tota una sèrie de despeses, de manteniments, per tant no entenem per què ha d'assumir l'Ajuntament aquest 50%. I en cas de que es volgués trobar alguna mena de solució, si això generava moltes incerteses o problemes, haguéssim estat d'acord amb la solució que es proposa sempre i quan aquest acord de pagar el 50% fos amb els propietaris dels aparcaments actuals, però que quan aquests aparcaments anessin a altres persones la seva propietat, assumissin el 100% d'aquesta despesa. Per tant, no, diguéssim, votarem favorablement aquesta proposta. Moltes gràcies, senyora Anna Descals. Gràcies. Bé, nosaltres l'altre dia ja vam començar-ho també a comentar, que veiem que evidentment és la solució més viable, evidentment un forat allà a la plaça d'Octubre s'entén que no tenia cap sentit i que fins i tot pels propietaris dels aparcaments el més lògic era sortir per on sortiran a nivell de benefici de quan hi hagi fires o al mercat. Això evidentment és la millor solució. La història és que, no sé, és a dir, en el moment que en aquests propietaris se'ls va vendre els apartaments, els llocs al garatge, doncs no, per què no se'ls va dir que hi hauria la servitud de pas, que s'hauria d'augmentar el pagament, això el promotor en aquell moment.
Resulta que ara qui ha de pagar el pato som nosaltres, que és l'Ajuntament i l'Administració Pública, que haurà d'assumir cada any un cost de 6.000 euros. I 6.000 euros són diners, no? Vull dir que quan parlem de les beques esportives que donem 5.000, són això, són 6.000 cada any. I durant, de moment, el que vaig llegir són un 10 anys, per tant són bastants diners i que per tant pensem que el procés, no sé si això era una falta de previsió no d'aquest govern sinó ja de l'anterior, en el moment, no? Perquè tothom sabia que es faria el firal, bueno, no? Vull dir que no sé si s'ha fet massa tard i ara entenc que les presses de fer el firal i no tornar a obrir aquest forat d'aquí uns anys no era lògic i per tant s'ha arribat a aquesta solució, però nosaltres pensem bueno, que al final qui acaba pagant és l'administració pública quan, bueno, era un benefici pels propietaris, pel promotor, que va vendre aquests llocs de pàrquing en el seu moment i per tant ara qui paga és l'Ajuntament. Per tant, nosaltres no aprovarem tampoc. Gràcies, senyor Guix. Sí, senyor alcalde, jo sempre, el nostre grup sempre ha defensat aquesta obra, una obra molt important per la ciutat i que a més es havia de fer en aquests moments. És a dir, entenem que hi ha hagut una certa urgència perquè les obres del Fial així ho han determinat. Per tant, nosaltres entenem que és una molt bona obra per la ciutat. També s'ha de dir que la construcció d'aquest túnel no el paga la ciutat, sinó que el paga un promotor privat, amb la qual també la ciutat s'estalvia molts diners, i sí que no ens agrada tampoc aquesta solució de que hem de compartir aquests costos amb uns usuaris d'uns pàrquings que tenien uns certs drets, però entenem que és una solució d'última hora que s'ha hagut de fer per poder facilitar les coses i per poder tirar endavant aquest projecte. Per tant, com que és un projecte de ciutat molt important per Olot, el votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Quintà. Endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sí, nosaltres ho votarem a favor, ja ho hem expressat en altres vegades que ha sortit aquest tema. Ens sembla que és una obra molt important per la ciutat i jo penso que, independentment de la solució final, i que l'ideal hauria estat que s'haguessin assumit els propietaris, però ens sembla que el més important és el resultat, no? O sigui, jo penso que hauria estat un error imperdonable que tingués tingut un càlcul econòmic pel futur. Jo penso que hauria estat una petita responsabilitat d'aquest consistori no haver buscat la solució per tenir això i fer una inversió en un firal nou on te quedessin coses pendents o no solucionar una cosa que hagués influït en la mobilitat i en el trànsit d'un espai nou que està pensat des de la seva intenció de remodelar-lo, fins i tot en l'aplicació concreta del projecte que han presentat, en que sigui una gran plaça de la ciutat. Llavors, nosaltres ens sembla que per això estem d'acord, ens sembla que, tot i que siguin diners, són diners que són molt ben invertits per la ciutat i que van a benefici de tothom. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Tinc poques coses més a afegir, el senyor Quintana ho ha dit estupendament bé, el senyor Guix ho ha dit estupendament bé, és una obra important per la ciutat, els promotors de l'edifici són qui corren tota la despesa de fer el túnel, es tracta de compartir unes despeses de manteniment, això estava en el contracte de concessió de l'aparcament del Firalet, estava fins i tot tarifat, estava previst i pensat que això pogués acabar seguint així, i ja està, no té més. Hem hagut de negociar, hem negociat, és veritat que hi ha hagut alguns errors probablement durant l'execució, la informació i tot això, però és una bona obra per la ciutat i crec que és just la solució que hem arribat. Per tant, si els hi sembla, si no hi ha cap altra intervenció, vingui, senyor García. Sí, en tot cas em sembla que ha quedat clau, dic per alguna de les intervencions posteriors, de que el que nosaltres proposem no és que circuli per sobre, sinó que continuï sent peatonal. La discrepància està en el pagament d'aquest 50% d'aquests costos. Per tant, el que nosaltres proposem, el resultat final és igualment a la circulació soterrada. I no són 10 anys, com em sembla que ha apuntat, si no hi ha entès malament, l'Anna. Vull dir, aquest pagament de l'Ajuntament és durant... Sí, fins que se't retorni, diguéssim, els aparcaments del Firal, que ja no recordo quan és, estem parlant de 30 o 40 anys. Els 10 anys són que els propietaris del parquímetre no pagaran, diguéssim, les puges de l'IPC, sinó que es començarà a fer l'IPC. Per tant, estem parlant de bastant, de tots els anys. I sobretot això, que quedi clar que el que proposem nosaltres és igualment aquesta connexió, el que passa és que la diferència està en aquest pagament. Jo entenc que
alguna de les solucions que hem proposat nosaltres, si no hi ha hagut entesa de judici, jo entenc que o bé se'ns hagués donat la raó i no haguéssim pagat res, o bé també és un acord que no satisfà ni uns ni altres, i poder, també hi ha uns ciutadans que estan pagant alguna cosa que no han de pagar. Jo em sembla que en aquest sentit hauria de ser o que això faci. Gràcies. Jo prefereixo l'acord, cedir i avançar així. Això que és, les dues opcions eren aquestes: podíem anar a judici amb tot un embolic bastant gros i en què pensava mentrestant, i podia ser que el jutge decidís uns o altres. Bueno, hem preferit allò de la dita catalana, no? Més val un mal acord que una sentència va així. Un bon judici. No sé què em dius. No, compadre, que una bona sentència. Més val un mal acord que una bona sentència. Jo prefereixo que arribi aquí, però probablement m'he liat amb la dita catalana. Senyora Descals, vinga. Un dubte només, perquè m'ha quedat aquí penjat. Sí. Aquí hi ha com que l'aportació addicional del polígon 005 i el Teatre Filet, que són 2.000. Què és això del polígon 005? Sí, són el propietari de l'edifici i el propietari dels aparcaments que encara s'han de començar-se a construir, i que varen dir que ells és que no tenen cap dret en aquests moments, perquè ni tan sols s'ha construït, i que per tant ells havien de fer un pagament addicional. Llavors no sé com s'organitzaran entre ells, però teòricament els que ja estan a dintre, els que defensaven el senyor García, hi era segur, en una reunió d'aquestes, que ells defensaven, nosaltres tenim uns drets adquirits i aquí a la base de la discussió, els que no estan ni construïts els aparcaments, aquests no tenen cap dret adquirit, i per tant han de suportar, doncs, aquesta quantitat addicional de diners, i després ja s'ho arreglaran els propietaris de l'edifici, així com hagin de fer, o els vendran, o no sé exactament com ho faran. Per tant, si els sembla, ho posarem a votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions, no n'hi ha. Per tant, senyora secretària, donarem per aprovat aquest punt.